Marinet Bonert i Pere Romaní són una parella d'acordionistes que han sabut acoplar i combinar els ritmes de la música tradicional valona amb els de la catalana. Junts formen 21 botons que, en el marc de l'11è Festival de Música de Cardedeu, ha musicat el matí de diumenge. Amb melodies animades que reclamaven passos ben pautats, temptaven el públic que, primer vergonyós, ha acabat deixant-se anar i gaudint de les seves danses. El duet, constituït a Viena, engrescava el públic amb suites, polques i maclots balones que, o bé amb rotllanes o parelles, els balladors dansaven portant el pas. I és que les ganes de seguir els seus ritmes no hi faltaven en cap moment. Molt bé, i ara la nova primera parella. Així, a la plaça Anselm Clavé, hi trobàvem dansaires experts, però també d'aficionats, amb ganes de descobrir aquest punt de trobada entre repertoris irlandesos, de música folk o propis, de la mà d'acordeons diatònics. La de 21 botons era, doncs, una proposta diferent i vitalista que aquest cap de setmana ens oferia el Festival de Música de Cardedeu.